En aquest edifici on estem ara, al fons, existia el Museu d'Història Natural de la Universitat de València, que era el resultat d'un gabinet de meravelles que s'havia constituït en el segle XIX i, a partir de l'aportació de diverses persones, era el museu que s'utilitzava per a les classes en aquesta universitat. En l'any 32 es crema el museu perquè se produeix un incendi en l'àrea de química i se salven algunes de les peces, algunes molt importants. I amb aquesta col·lecció, més altres col·leccions posteriors que s'han constituït des de 1932 fins a l'actualitat, varen crear el Museu de Geologia. En l'actualitat creiem que és el moment de donar un vot qualitatiu perquè tenim més de 20 col·leccions diferents vinculades a lo que podríem denominar història natural. I aquest és el moment en el qual volem passar de lo que va ser el Museu d'Història Natural del segle XIX, principis del XX, al Museu del segle XXI. El nou museu de la Universitat de València d'Història Natural va comptar en unes sales d'exposició, exposició permanent i unes sales d'exposició temporal. Va comptar en laboratoris per a la preparació, la gestió i la conservació de les col·leccions. Va comptar també en una sèrie de llocs per a la formació i la divulgació, per a preparació de tallers i formació de diversos col·lectius. Pretén també aplicar les noves tecnologies per a poder crear una base de dades online, per a poder crear exposicions virtuals, per a arribar al públic en general i també a tot tipus d'investigadors a nivell internacionals. Si un element no se coneix, no se valora. Si no se valora, no se pot protegir i no se pot conservar. Si no se conserva, no se pot estudiar i si no s'estudia, no se pot conèixer. I aquest és el compromís del Museu d'Història Natural. Aquest museu és resultat de la col·laboració de moltíssims professors i professores que han anat investigant, acumulant materials, líquens, insectes, plantes, etc. També de troballes que s'han produït en el territori, però finalment és un museu col·lectiu perquè participaran en el seu desenvolupament actual Presidència de la Generalitat, Presidència de la Diputació de València, la Fundació General, la Conselleria d'Educació i Cultura, per suposat el Vicerrectorat i altres institucions que en aquest moment estan encara en tràmit de definir la seva participació. Aquestes paraules meves són també una invitació per a que el Museu d'Història Natural de la Universitat de València o siga de tota la societat valenciana i que tant a través de les visites com a través de les aportacions tot el món pugui col·laborar en l'enriquiment constant d'aquest museu.